L'ésser humà és l'únic capaç de talar un arbre i fer paper i després escriure amb aquest paper, si us plau, protegim els arbres. Una contradicció, oi? Doncs no. Això que sembla un acudit dolent reflexa molt del comportament de l'ésser humà. Solem fer coses incoherents. De vegades prediquem a Déu d'una manera que a vegades el que fa és foragitar encara més de Déu. A vegades tractem a la naturalesa d'una manera que pensem que la salvem i fem tot el contrari. Això em recorda Apocalipsis 11, on Déu diu que destruirà els que destrueixen la terra. No vol dir que es posarà la capa del venjador i vindrà a estomacar-nos a tothom. Si més no, precisament, els que comencen a tallar arbres per fer paper per dir que no s'han de tallar els arbres, al final acabaran sent arbres. Són les conseqüències dels nostres actes. I tristament, això ens afecta a nosaltres. I sense voler-ho, afecta la reputació de la nostra causa. Com defenses les teves causes? O com ho faràs al llarg del dia d'avui?